Per a contestar des de G-Cloud, com si estiguérem utilitzant el correu institucional de la Universitat d'Alacant, tant @u.es com @alu.u.es, hem de fer un pas més, i és vindre a la rodeta dentada, la configuració, com sempre, i des de configuració entrem a comptes i importació. En comptes i importació entrem a enviar correu comà i afegim una adreça electrònica nova. Eliminem, desmarquem l'opció de tractar com a àlies i introduïm l'adreça electrònica de la UA, en aquest cas l'institucional. Fem clic en el pas següent, ens ho detecta tot, excepte la contrasenya. La contrasenya la indiquem i fem clic en afegir el compte. I ens apareix un codi de verificació que ens ha enviat al correu electrònic de la Universitat d'Alacant, que com que el tenim readreçat al nostre correu de G-Cloud, doncs és tan senzill com accedir al correu, i dins del correu que ens han enviat fem clic en l'adreça que tenim ací per autoritzar que des del nostre compte de G-Cloud puguem fer enviaments amb el nom de u.es o alu.u.es. Ara l'única cosa que ens queda és comprovar que efectivament, si redactem un correu, podem seleccionar des de quin compte de correu el volem enviar. A més, podrem configurar des de configuració, la rodeta dentada, configuració, i en comptes i importació, podrem configurar quina operació volem que faça Gmail o G-Cloud, en aquest cas, per defecte. Quan contestem un missatge, si volem que responga des de la mateixa adreça a la qual s'ha enviat el missatge, és a dir, m'envien un missatge a @ua.es, a mi m'arriba en G-Cloud, jo conteste i conteste com si estiguera contestant des de @ua.es, seleccionaria esta, i l'altra opció és respondre sempre amb el remitent gcloud.ua.es. Per la qüestió de la institucionalitat, etc., doncs una possibilitat és configurar això, i si ens envien a u.es, contestarem com a u.es, sense cap tipus de problema ni d'haver de tocar res de res. I cada missatge que escriguem des de zero, que no sigui una contestació, serà tan senzill com seleccionar quina és l'adreça des de la qual partim.